Hola, bon dia, sóc la Marina, sóc de Bielorússia i vaig aprendre el català perquè volia aprendre l'idioma, perquè en el meu país també tenim dos idiomes, tenim dues llengües oficials, tenim el rus i el bielorús, i el rus es parla molt més que el bielorús. A mi m'ha agradat moltíssim que aquí la gent estima la seva llengua i sí, a mi m'agrada moltíssim parlar en català. I en fet, i quan vaig acabar a la universitat, també el fet de parlar el català em va ajudar a trobar la feina. I treballava en un poble de Sant Feliu. Estava molt contenta. I ja està. No sé què més.